Oniria. Efectivament, no tenim públic. No tenim pressupost per portar públic, no tenim pressupost ni tan sols per uns aplaudiments enllaunats, no tenim pressupost. Tot el pressupost que teníem ens l'hem gastat en cervesa. Això és així, això és Golfes. Ara sí, benvingudes i benvinguts al Late Night Radiofònic, que no s'atreveix a fer cap mitjà. Ho podeu buscar a Tarragona, un mitjà així, no ho trobareu, no el trobareu. I crec que d'aquí poquet descobrireu el perquè. Però bueno, també he de dir, això així en secreto entre tu i jo, que quasi no estrenem, efectivament. Per què? Pensareu vosaltres. Bueno, potser us ho podeu imaginar, però bueno, penseu una cosa, no? A Tarragona, una ciutat tan moderna, no? Que a vegades té una miqueta de caspeta per aquí, una miqueta de caspeta per allà. Una tia, com jo, que condueixi un programa. A una tia que li és igual donar-li Esquerra, que li és igual donar-li a JunsPerCat, que li és igual donar-li PSC, a la CUP, en Comú Podem, òbviament al PP i a Vox, però això és molt fàcil, no? M'és igual, que no som ni de la jove ni dels xiquets, que me la sua el nàstic, me la sua la Setmana Santa. Soc una puta bomba. Soc la Begoña Floria de Radio Ciutat. Òbviament, doncs, la gent estava cagada, sobretot cagat. També cagades, eh? Però sobretot cagats. Però aquí estem. I clar, anava a dir, abans de començar, jo no ho faria, però per responsabilitat moral, que no meva, que no tinc, que no del meu equip, que tampoc té, sinó més que res per la ràdio, he de fer com un avís. Com això de quan ves una pel·lícula que fica majors de 16, que després està ficant drogues, alcohol, sexe, és igual. Però bueno, majors de 16, ja ves tu, què els diràs als majors de 16 que estan pel cementiri o per qualsevol carrer de Tarragona, no? És igual. Aquest és un avís. Em dirigeixo a tu, que m'estàs mirant. Això és un avís. Si ets una persona masclista, si ets una persona intolerant, racista, si és de Vox, si ets de Reus, és possible que en algun moment del programa, ja sigui en aquest o en els que ens deixin fer, et sentis insultat, amenaçat. Jo personalment t'aconsello i et demano que et quedis, perquè no saps lo que xonda que em posa que algú així m'estigui mirant i escoltant. I aquest és una mica dels objectius de Mafalda. Molestar allò que potser a nosaltres també ens molesta. Així doncs, si ets una persona així, doncs queda't. I pots soltar tota la teva merda a les xarxes socials, ens pots etiquetar perquè ens encanta. També he de dir, si no sou d'aquesta classe de persones, també és possible que us sentiu ofesos, ofeses, us senti malament. No puc fer res. Ja he dit que jo li dono tot. A veure, tenia moltes ganes de començar, això és així, M'he ficat una camisa, la gent que em coneix m'ha vist en camisa poques vegades. A part, sempre és la mateixa camisa, efectivament. Tenia moltes ganes de començar, però clar, deia, i de què parlo? Saps? Perquè, clar, hi ha moltes coses per parlar, no? Podria criticar Ricomà, però és molt fàcil, no? I seria molt llarg, hi ha moltes coses, no puc estar 10 minuts de monòleg. Llavors, doncs, bueno, per el que li queda de mandat, pobre, saps? Viñuales, calienta que sales, eh? Després he pensat, hòstia, la Generalitat, però, hòstia, massa ridícul, no? Si a part és molt difícil superar-los a ells mateixos, no? A ells. I dic, hòstia, doncs, a què critico? A què començo criticant? Com començo aquest monòleg? I total, al final, mira, entre la borratxera dels botellots, l'altre dia que em van apunyalar el tècnic al cementiri, per favor, no hem tingut temps. I a part, saps què passa? Que també tenim l'ordinador encara bloquejat, esperant accedir a la venda d'entrades de Santa Tecla. Encara. Total. Que en realitat, pues, no ens hem preparat res. Ho sento. Però bueno, he pensat. Bueno, el primer programa, en golfes, hi-hi, ja-ja, no passa res. M'ho perdonen. I he pensat, hòstia, doncs acaba amb un acudit, no? D'aquests una mica així, o sexual, o una mica tonto, no? Però clar, a veure, jo crec que és una estratègia que només li funciona, si us doneu compte, a homes, a heterosexuals, blancs, espanyols o catalans, i que al damunt no solen tenir molta gràcia de per si, no? Llavors, jo, que inclús Cinta Pastor és més femenina que jo, però jo continuo sent una tia, llavors crec que no em funcionaria molt bé això.
I clar, vaig pensar, hòstia, doncs ho retiro. I si no em creieu el que estic dient, o sigui, d'aquests personatges hi han a tot arreu. A mitjans, comunicadors, a companys de feina, amics, sogres... Inclús als caps. Els caps, no els caps de caps, no? Els caps de los jefes, vaja. Que això de parlar el català tan correcte... A vegades ens oblidem de comunicar, no? Si no, un exemple. Gabriel Rufián. La puta hòstia. La puta hòstia parla com el cul al català. Sí, però és la puta hòstia. És el pitbull d'Esquerra Republicana. I aquí també, si no mireu Armand... a la Marilope... No. Bueno, aquí no mireu a ningú. No mireu. O sigui, si heu de mirar a Tarragona, mireu cap a dalt, perquè cap a baix està plena de merda. I m'està vibrant el mòbil, sí, segurament és la segona trucada del meu cap Espinosa. Quim Espinosa. Que l'altre dia ja vaig tenir una trucadeta, un hola, què tal, relájate, no? Perquè, bueno, total, vaig difondre una notícia que era falsa, una fake news, d'això de que van pintar les ungles del braç de Santa Tecla. Bueno, i jo li vaig dir, és veritat, no ho van fer, cuidado. Ho podrien fer? Sí, però no ho van fer. Però clar, vaig dir, hòstia, tio, però si l'Ajuntament porta anys, però venent milers de notícies de que arreglaran el Banc d'Espanya i és mentida, vull dir, m'ho pot perdonar, no? Crec que, no sé. Bueno, en definitiva, que he pensat una cosa i us ho anuncio. Primer perquè vull, no? Perquè és mi momento. I després perquè vull que us doneu compte, conforme passin els programes, els que ens deixin fer, que canviarà una mica la meva vestimenta. Segurament la camisa serà la mateixa, accepto regals, si em podeu regalar roba, sempre les accepto, no sóc de comprar roba. Per renovar la camisa, tinc més que res. Llavors, em ficaré condecoracions. Cada vegada que tinc una trucadeta del jefe, doncs una condecoració. Vale. Que l'Ajuntament està molest, una condecoració. Cada vegada que em vulguin fer fora, una condecoració. L'objectiu no és cap, sincerament, és fer la broma. Però si acabem golfes amb tot això ple, no? Que no es vegi quasi la camisa, jo crec que voldrà dir que hem fet les coses bé. Jo crec que golfes haurà arribat a l'objectiu que potser hem creat, que és tocar els collons a tothom. I fer riure. Riure'ns de nosaltres i riure'ns de tot. Així que, bueno, així com també un petit homenatge a l'estilo Blasquez, no? Doncs mira, em ficaré aquí. No sé com em quedarà, no sé si... Potser ens portem bé o no molestem molt i no tenim, però jo crec que sí. He d'atendre el meu jefe. Bueno, no sé si he de despedir-me perquè igual és l'últim, el primer i últim programa que em deixen fer. Però bueno, sigueu benvingudes. Jo ja us ho he advertit. Així que, con la mano al corazón, cuidado amb el micro. Catalans, catalanes, tarragonins, tarragonines, les golfes ja som aquí.